Ole, bonis tardes! Ara. Bonis tardes! I que teatre des de la Fira del Comerç del Rebost, la 29ena. 29ena fira, que no són poques, I poc és menys encara. I hem fet un recorregut per tota la fira des de baix de l'Andorra com a tipus de pesquilla amb gran. Sí, hem anat molt a lluny. a buscar lo fondo de lo més fondo, arribant hasta lo més alt que hi havia. Hasta el cim. Cim de l'Àliga, noi. De l'àliga, del fondo. Bueno, amb tots nosaltres tenim una persona molt estimada per tot el poble. Sí. Una persona que la gent, quan passa, se gira per mirar el cul. Una persona que molta gent vol que faci un Instagram per a seguir, perquè és l'influencer del Carràs. Un fort aplaudiment per... Instagram, siempre. Bravo! Per aquí. Com se diu? Jordi, àlies, Gòdia, àlies, Topillo. Aquí està el tema. Aquí está. L'hem sequestrat. Benvingut, Jordi Gòdia. Siempre. Jordi Gòdia Fargues. L'hem sequestrat perquè, clar, Ara ho havia de dir. No sé si no, me perquè si no em recordo, ja dic, ara que no sé què aquí. No vaig fer un vídeo. aquí ja m'ha pensat tots. A mi m'ha Fica la boca al micròfon. Així. Pots fer una mica d'ASMR? Pots fer una mica d'ASMR? És que es vol que ASMR. Això, així. Hola. Bueno, vinga, va, anem per feina. És tard i no vol ploure. Jo si tingués los mandos, ja tingués 3 micros posats. Ui, Bé, el que hem fet és sequestrar a una persona A un vianant, que acaba vianant. que en aquest cas és un pedestrian. En anglès, un Bèstia part. al seu grec. Que és Jordi Gòdia, així, i què? Jordi Gòdia? Sí. I clar, hem acabat amb ell perquè des de fa un temps, no? I comencem a organitzar, sí que és la fira del comerç i del rebost, però clar, per plenar el rebost necessites aliments. La primera matèria. La primera matèria, quina fabricació? Els ramaders i els pagesos. Aquí està. I el Jordi, què és? Ramaders. I Pagès. I dins d'això, el que promocionen, comenten i el tot que no una arrencada molt forta és aloecològic. En el quin moment? Sí. Quant temps fa que us a l'ecològic? Pues ara serà el quart any ja. Quart any? Quan va ser els primers de transició, i ara és l'últim de l'ecologia. Una miqueta que ens pots explicar en què consisteix l'ecològic, tot i que molta gent sap el que vol dir, però realment, internament, què és el que significa ecològic? Tens temps. A la teua manera. Vale. Ecològic no vol dir... Qui s'ho lleig? No te llevo esa parte. No, mira, a l'hora que hem pogut parlar. Home, L'ecològic és bàsicament és un canvi de mentalitat del que estem acostumats a fer. És a tornar si diguessis anys enrere, començament del tot. Perquè Aguantar productes naturals ecològic vol dir menys producció, més qualitat? no té per què. Pots arribar a tindre la mateixa producció més molt, però pots arribar a tindre la mateixa producció. Tot correcte. Producció i qualitat, Sí. anem a més. En principi sí. Això és la lògica. El que es ven. Bueno, però la idea és, o sigui, el canvi és per això, guanyar més qualitat i poder donar-li un valor més Un valor afegit al producte que té. I com que la cultura de la gent està anant cada vegada més cap aquí, doncs no fer això. ecològic vol dir, tu has dit tornar antes, és a dir, aprofitar el que, diguem, dona la natura o
Sí, a intentar que hi hagi la màxima activitat de bitxos i d'insectes que es vagin fent les plagues, que es vagin combatent un amb l'altre. Lo que hem fet tota la vida sufetant, per tot, ja pregó, sufetant, ja no sé què. Vosaltres això ho feu amb altres plagues. Amb altres plagues. Amb altres plagues o amb altres plagues. Perquè una pregunta, senyor Farter. Andri Farter, vostè ja va des de petit, ja sempre va ser ecològic? Tota la vida s'ha fet ecològic. El que passa que ara volen innovar, intentar promocionar, però tota la vida s'ha fet ecològic. Les tomates que jo plantar, no se n'han jugat mai. I aquelles tomates se les menjava algú? Pues claro, que jo me les menjava. També hi havia... Però se n'han triat... Oh, el cub és tot proteïna, Això és veritat. Estava parlant que vostè se foté tomates ibèric, tomates amb bellota ja. Tomate de bellota. Tomate de bellota. Ara ho promociona. Però nosaltres ho hem fet tota la vida. Tota la vida. Tota la vida. Tota la vida s'han passat i ben pequeña. Guapos i coses com vostè. Sí, guapos. Dius que fa, Joan, dius que fa 4 anys que heu començat, 4 anys produït, o 4 anys que... Són 3 anys que estàs, entre cometes, se pot dir que estàs intoxicant l'altre, el que estàs fent fins ara com arribar ara, a l'ecològic, però que són 3 anys de transició que diuen que es entre cometes d'intoxicar l'altre. I després fins per aconseguir el certificat del CFPA, que és l'agrupació d'ecològics de Catalunya. Una pregunta que molta gent se fa quan parla d'ecològic és, vale, és bo per la natura, però per la terra també És el millor que hi ha. és el millor que hi ha. Vull dir, la nutrix encara més. Sí, perquè és un treball de coses naturals, i cada treball que fas vas incorporant més matèria orgànica dins de la terra, vas creant més adob natural i es va desfent tot, es va purificant nutrint la terra, adob natural. Clar, jo et segueixo per xarxes, sé que feu treballs per molta gent, comenceu a fer treballs per molta gent, sembreu els carrers amb herba, perquè no els disenyeu. Llavors, el que és adob natural, és a dir, aquella herba mateix la tritureu o també feu servir fets d'animals. Aquella herba el que fem al passar la picadora, les tritures se seques per allí, aquella herba es purir. El que fem nosaltres és que la fiquem a la soca de l'arbre, que és on s'alimenta l'arbre, s'alimenta d'allí, i allí aquella fauna que es va creant allí, que se va descomponent l'herba i la manera orgànica, els fems que podem importar, se va descomponent allí, i va portant que a vegades és més alimental. Sí, m'estava demanant pas Antonieta. Sí, mira, és que jo tenia una pregunta, perquè nosaltres a vegades comprem farines ecològiques, saps? I diràs que ens costen molt menys de que fermenten, perquè nosaltres busquem la massa mare, però allò ja és massa abuela, que m'entens? Sí, però... Això és normal, senyor diputat de l'ecologisme? A veure, si No és diputat d'ecologia. No, és agricultor. Ell, les farines... Tu calla, que no saps res. Què pot contestar, sisplau? No. Gràcies. Antonieta, de veritat, és que vostè és impressionant. Jo ho sap, que és el té, És que és molt guapo. s'hi ha fixat. Jo, m'he perdonat, Jordi, però has fet arribar a l'Antonieta I que és nerviós. sí, Normal. sí, normal. T'ha passat amb bastanta gent de la seva edat, 50, 60 anys. Escolta, noi, jo tinc 50-60, Jo tinc 59. 52. L'any 59. Sembla vella, però és molt carinosa. Podria estar repartit. Soc molt carinyosa, i més que manfarina. Sí? Enfarinada, sí? Ai, que Ben enfarinada. reposadeta. Sembla... Sí, sembla una petxuga reposada. És que Jordi, Antonieta, alguna pregunta més? Bueno, sí, nosaltres a vegades, a la pastisseria, com tu saps, sempre estem fent una mica els pastissos més innovadors, sense gluten i així. Vosaltres, El pogofio, el pellagofio. sí, tot això nosaltres ho fiquem dintre del pa. La gent s'ho fot igual, vull dir, no tornin mai més perquè morir. Bueno, la meva pregunta és,
vosaltres treballeu amb transgènic o transgènic i es torna a l'agricultura? O d'alguna manera recupereu varietats que no estan mai modificades? Hòstia, molt bona pregunta, Sí, ha estudiat per mi de fer això, Ha llegit molt. És que vosaltres penseu que som molt alters. No ho he dit això. Vostè ha llegit molt, és molt interessant, que sí? No, poc interessant. És poc interessant. És barat. Clar, només hi ha un tema i resulta que és com l'entrevista d'avui. Estupendo. És veritat, clar, transgènic és igual a ecològic? No, transgènic representa que han modificat aquella varietat al laboratori per poder aconseguir més rendit en aquella varietat Per tant, la qualitat no és la mateixa. no és la mateixa. Correcte, pot ser igual un per bo, però no és la mateixa qualitat. Hola, buenas tardes. Mira, es que noto que te he escoltat quan estaves parlant d'això, de casa agricultor. No et coneix, és Maria Rosa. Sí, perdona. Sí, perdona, que no m'he presentat, és que... És la nostra assessora, Ascensora no, Assessora. És protocol i amor. Tot això. Hauràs sentit que està això. A mi m'agradaria Aquell de la saber... caravana, el que necessites un amor. Sí. Jesús. No, lo que necesitas es amor que el Paco Matón? No, es que busqué ayer y desgraciadamente no lo probé. ¿Quién sabe dónde? Luego estaba Carlos Carnicero, que es de... Sí, però és que jo tinc una pregunta. No, és fàcil. És que la meva pregunta va relacionada més amb l'àmbit personal. Perquè jo, com tu sabràs, soc una persona que li ha agradat molt una mica el que seria el cos a cos, no? el toma i dau. Llavors, la pregunta va per lo següent. Fer una producció ecològica implica tindre més feina, més hores de feina? Sí, això sí. Amigos. Ho he trobat. He trobat l'escletxa que buscava. Sí? I quin resum en dieu d'això? S'ha de dir tot. Només per això ho heu d'estar. Sí, bueno, això ho he dit ara, vostè. Lo fes. Jo pregunto. Bueno, nosaltres la farina ecològica no la cobrem més cara, Bueno, Perquè de farina... hi ha sort amb això, o sigui, la producció que feu ecològica us paguen. Ja ho paguen tot malament, quan hi entra de perfil tot ho paguen malament. Però teniu la sort que si fas aquesta producció ecològica us paguen alguna més bé? Sí. Sí. Va a l'altre, però quasi. Però clar, també és tot. Però també, Més hores de treball, més més hores de treball, més feina, més productes també per tractar els són més cars també. És una roda correcta. Sí que pots fer la figura senzilla, fas números i et surt el millor. Quins són els treballs per jo que hi ha més o sigui, per refugiats, sabem que feu passar la sembradora per plantar un tipus d'herba i un tipus d'arrels per escomatar, però a part d'aquesta feina hi ha altres feines més ecològics, és a dir, la poda és diferent. El que és la poda, la farina, el collir, és totalment el mateix. No, el collir sí que intentes collir una miqueta de més verd perquè s'aguanta una mica més el pugui tindre més marge per arribar al punt de mercat. Perquè clar, entre collir, embalar i enviar al mercat hi ha quasi 2 hores setmanes. Claro, eso pasa. Le va a perdonar, señor Jorge. Siempre viene por la espalda usted, Bueno, yo siempre estoy vigilando las espaldas por si a alguien se le cae algo de intentárselo devolver. No sé si me explico. Eso que ha dicho nuestro amigo, claro, porque cuando nosotros somos gente y cogemos la fruta por la noche, me va a perdonar que se lo diga así, porque pensamos que la fruta por la noche... Exactamente, Jorge es el también hacemos trabajo ecológico, porque no gastamos luz, hacemos servir la oscuridad. Entonces, y al general, sí que nos hemos dado cuenta, y cuando cogemos lo que se dice fruta ecológica, nos dura menos
en el mercado. No sé, particularmente las mandarinas y cosas de estas. Pero bueno. Pero pensé que. Porque usted, ¿qué tipo de productos hace? Lo que hago es, básicamente, tengo paraguayos. Buena pregunta, Jorge. Porque ¿dónde tiene situado usted la finca? Eso viene luego. Bueno, yo qué sé. Aquí abajo en el río. Ay, en el río. Anda que no me pasa tarde. Bueno, sí, y ratos largos y cortos. Pues, mira, me ha caído bien el chaval. Y estando aquí, Jorge, no sé si te parece bien que Me parece perfecto. le hagamos una tirada de las cartas, Ya porque y hace rato que oigo que le has pedido una cerveza. Te la traigo. No sé si pues que traigan dos. Las cosas son así. Vamos a hacer una tiradita a las cartas. ¿Tú te parece, Holmes? Me parece bien. Vamos a ir empezando las cartas. Ahora pasa. ¿Qué parece? Ahora no podemos decir que hacemos cosas por las noches y nocturnidades. Ahora callado. Ahora sí. Nosotros por las noches dormimos. Somos buena gente, señora gente. No somos lo que parece con la voz, Gracias. Se le quiere. Ya le tendremos una caja de fruta más tarde. Y un muñeco de cobre, que lo tenemos muy bien. Que no es de barro, Bueno, no vayamos a mezclarlo. Usted dirá, vale. Vale. ¿Qué montón quiere? ¿Gordo o el pequeño? Gordo. Gordo, sí. Siempre gordo. Vamos a dividirlo en tres. Las cartas se mueven, las cartas mandan y ellas son las que hablan. Y nosotros No lo has dicho, pero él es un gran vicentiller. Para él es un honor que le tiren las cartas personalmente. Yo bajaría la mierda esta que no utilizas para nada ya. No sería una mierda. Pero da sensación de gente importante. Holmes, yo no sé. Cuando te tendré enseñado, te me vas a ir. Bueno, yo primero te dejaré. Dime un número, del 1 al 7. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Bien, estas son las cartas que le vamos a predecir el futuro ecológico. Vamos a ello. Bien, la cosa está bien. La copa va bajando, La copa va bajando. el trabajo va subiendo. Nos sale esto visto desde lo que sería el juego de la butifarra. Han salido dos manillas. Dos manillas. Dos Eso manillas. que estás pronto, ahí vas a estar un poco Empanizado. manillado. No, dos manillas significa que la cosa va a ir bien, va a ir para adelante. Las copas son 5, las que ganó en su día el Real Madrid. Entonces, bueno, es un aporte más. Vicente, ¿quieres ver? Me gusta el merengue, me gusta la salsa y bailo muy bien el reggaetón. Una cosa que me gustas tú. Me gusta la cerveza, me gustas tú. Y ha salido la sota, el número 10, la sota de espadas, que dice que siempre ha sido y será uno de los grandes de la carrera. Muy bien, Vicente. Muchas gracias por... No se merece, no, de verdad, merci por todo, ya me estáis echando. No, que al chaval lo estás pidiendo mirando una cerveza, lo que no podemos hacer es retenerlo aquí. Jordi, muchas gràcies per aquest recet que ens heu tingut aquí per explicar-vos la vostra feina. Ells tenen una empresa, Gofar. Sí. Gofar, que en inglés sería ir más lejos. O Gofar, que en maldit seria vamos a hartarnos, ¿no? Gofar, de fart, anar a fartar, Gofar. Pues això ho haurà creat amb la setmana temporada. Sempre, no s'ha de deixar mai de res. Pues escolta, no sé, tenen Instagram, us heu fet ja Instagram de la feina? No. Simplement estic fent fotos i vídeos. És que a mi m'interessa l'Instagram per seguir aquest noi, que és molt maco. Jo crec que ens hauríem d'incentivar que fes Instagram. Sempre tenim un Instagram i perquè, hòstia, són gent treballadora, puntual, que fan la feina... I igual per això no tenen temps de fotre diners de descans. Amigo. No sempre hi ha rato, A la Bau hi ha molt rato. Sí. És la millor oficina que hi ha. Jo sempre que ens passa tot. Clar, pues, entrem a la Bau, el primer que fem treure el mòbil. I després mira si hi ha paper. Primer mires si hi ha bateria. Correcte. Primer mires si hi ha bateria i després mires si hi ha paper. Que tens un lavabo amb bateria? No, bateria al mòbil. Molt bé. Bueno, important també xupir i estàs allà algun lloc. Ja el deixem allà. Ja el deixem allà. Ja el rato que estoy jo es carregui, no?
Moltes gràcies per compartir el temps, per ensenyar-vos el que fas, i si algú té terra i vol anar de cara a l'ecològic, jo penso que aquesta empresa és una de les, ja començarà a ser una de les pioneres a ensenyar-vos i a fer-vos els tractaments que recolzen per aquesta. Una pregunta, és que el vull retindre aquí un ratet més, perquè és que també és molt maco. Una pregunta, és que mon pare ara va morir ara fa uns anys, concretament. Ah, sí, lo que es el extracto de espiritismo. No fue. Ah, Tu fuiste la Antonieta. Que no l'agafo a casa, La mare, que obri tota mierda. ¿sabes lo que pasa? Que como hemos entrado en tantas casas. Pero en eso no existe feminismo, No, ¡ay! Es verdad. Déjanos pillar. La meva pregunta seria si també agafeu terres d'altres persones. Sí. Perquè està molt interessant, perquè vaja, tenim unes terres allí que fa 30 anys que no els comen. Les terres que tenen vostès tenen més salobre que el mar. No, allò només se pinta. Però són terres. Però són terres. Però ja parlarem. Ja parlarem. Productor ecològic, senyor productor ecològic. Moltes gràcies per vindre, senyor productor ecològic. Tècnic especialista en l'ecologisme i Mestre pirotècnic, com és allò, mestre... ja pot fotre-li foc a la masclitat. Moltes gràcies, Jordi. De res, home. Ara ja pots anar. Ah, mira, t'han portat la cervesa. Això està molt bé. Atenció, estan fent el concurs... Estan donant premis? Sí, Ah, sí, posa per la ràdio. Bueno, lo podríem anar retransmetent nosaltres, no? Tens... No, però... L'últim val de 300 grams de cervesa de No, nosaltres no. Rubió, fiquem-nos que anem retransmetent. Escolta, Estan retransmetent en directe les nominacions als premis de la Fira del Comerç. Cabiscol. Bueno, perfecte. Ja tenim fet el primer sorteig, ara anem a l'altre, que farem l'altre sorteig d'un patinet elèctric. Patinet elèctric. això ho podem transmitir en vídeo. Sí, estem fent-ho. Creus que podem fer una música de partit? Minuto cero? No, clar. Minuto i partido. Resultado. Sí. Minuto i resultado. Spotify aquest que tens. Aquesta està bé. Aquí estem en directe a les retransmissions dels premis de la Fira del Comerç i del Rebost d'Alcarràs, any 2021. Buenas tardes y minuto partido. Estamos repartiendo los premios de la Fira del Alcarràs del Comerç, 29ª edición en este pueblo. Bien, estamos aquí en directo. Se están preparando los participantes para el premio, uno de los premios más esperados de toda la feria. Estamos esperando el premio grande, el gran patinete de la feria. Claro que sí, Carlos, claro que sí. Tenemos un patinete esperando a que llegue la persona a buscarla. ¿Han dicho el nombre? No he dicho nombre, se están preparando los papeles, están mezclando las papeletas, una mano inocente. Tenemos mano inocente dentro de la urna, dando vueltas, dando giros y esperando a que se La mano inocente, creo que no sirve, está mal dicha. Están intentando buscar una mano inocente de verdad, esta mano inocente estaba amañada. Bueno, Carlos, me vas a perdonar que te he Al minuto resultado, está viniendo el notario a escoger una mano inocente. te hago... Sonido Morse activado.
Buenas tardes, gracias Raúl por saludarnos y por llevar ese tipo tan fino y tan eventual de hoy. Gracias. Persona elegante, educada, elegante. Familiares en la Feria del Comercio y del Reboste de Terras, 29ª edición. Tenemos todas Gran las selección de comida, gran selección de atributos del repuesto, de gran... Estamos aquí de pista, no sé si nos veis nada, Ya se ha ido con la dama de honor. Acaba de pasar con la dama de honor. Ahí viene, Arturo Valls sobre el perro y Silvio para adelante. Bien, gracias. José María, Hola, buenas tardes, Carlos Divini. ¿nos puede hacer una retransmisión en directo de las más o menos las paradas que tenemos en la feria? Claro que sí, déjame sacar la lista y tenemos anunciando las paradas que han venido hoy a la 29ª edición de la Feria del Reboste de Terras. Gracias aquí a toda esta gente que ha venido a verlos. Tenemos gran selección de feristas, de alimentación, ¿no? Vamos a repartir los números y las casetas en la siguiente selección. ¿Le digo yo en el número 1? Sí. Con el número 1. ¡Turreviarse! Con el número 2. Agrobotica Fruit de por ahí que tiene un estante lleno de fruta, verdura y otros barrios. Productos de posibilidad. Ultramarinos. No tiene stand. No sale la lista. Ultramarino. Y vas a perdonar, Carlos, que no me has dado una patada a las piñas que han sacado tarjeta amarilla a Ultramarino. Me he dado cuenta de la hostia que va a venir por detrás. Bueno, y no estaba planificada. El número 3, el número de la suerte. Número 3, la pizza. Gran surtido de que lo que se vive aquí, cocas de Están recante. repartiendo minuto resultados. Minuto resultado. Miren. Están repartiendo pizzas a discreción. A 10 y 500. Están repartiendo pizzas más rápido y más fuerte que Marcelo en la defensa de Madrid. Están repartiendo pizzas como las tapas de claveguera de las tortugas ninja. De alcantarilla. Con el número 4, el número de la suerte en Japón. ¿Has dicho jamón? Del amor. Jamón del amor. Mis dulces tesoros, gran selección de dulces y pastelería variada a gran consumidor. ¿Cómo puede ser niños grandes, abuelos y dientes con el número 5. Con el número 5 el reboste. Es la parada que hemos tenido hoy por las rebosteras que nos han explicado de la mermelada de manzana y luego ha venido el Trubis que nos ha hecho una receta de temporada que se va a cagar la perra. Con el número 6. Con el número 6, formatges de Aitora Manel y Pla. No, Manel, no es que tenga la mano plana, se llama así, Manel y Pla. Con el número 6, el Manel Pla está haciendo unos variedades de quesos increíbles, un surtido elegante, sabroso, gustoso y alguno bonufado. ¿Ah, sí? No. Pero bueno, queda bien. Suena bien. Con el número 7, el número de la suerte, el número de Dios. ¿El número de Dios? De Dios mío, ¿qué me vendrá con eso? Con el número 7. Tenemos que rápido porque... Con el número 7. Tenemos en Botis Fardoya. Fardoya. Fardoya que rima con una cosa que no lo voy a decir. Fardoya. Gracias. Con el número 8. Tenemos Aneca. Gran surtido de anecos para todo el mundo. Anecos garrapiñados, anecos sin garrapiñar. Y anecas para todo el mundo. Con el número 9. Cerveza artesana Marsanto, gran cerveza artesana, grandes artesanos desde 1950, arrimando el lúpulo a la espalda, arrimando el trigo cervecero, escogiendo uno a uno los mejores granos de trigo cervecero. A ver, comentaristes de... Con el número 10. Un poco números, tallos. Yo se podía tomar ¡Se hará largo! No tenemos nada más que hacer. Bueno, podríamos ir llamando al Xavier, no sé si Xavier o no tuvimos Xavier. Porta el ministro de peu, no? Que així, tenir l'hambre. Expliquem-lo. Sí, expliquem-lo. Hem de tocar el Xavier, perquè si no te'n tu, o sigui, amb la... Jo sempre l'he passat amb la noia, molt guapa. Sí? Per tant, el Xavier podria ser, no contestes, no, que si conteste no et puc parlar.
Contesti, pot parlar, que digo algo. L'altre que faria molta gràcia és que crec que té el mòbil aquí damunt de la taula. Sí. No va haver que la taula. Per tant, una contestarà. Con el número 11. Con el número 0, Mermeladas Torre Roca. Desde Aitora, la Torre y la Roca. Mermeladas a base de azúcar de azul. Perdone, ha llegado el Javier. No, és que passa, ara tots els comerços dels estats estan fent, com que durant tot el dia han anat venent papeletes i no sé què, doncs ara estan fent els sortejos. Sorteig per sorteig estic anant, ara s'ha fet el sorteig de 0 Telecom. Però no s'estan transmetent. Com no s'estan transmetent? Sí, ara aquest nit... Ara sí, no, home, els del Cau estan acabant de fer-ho i els de Deslas és a menys 10. Nosaltres diem, truquem-lo, perquè sempre que hem perdut, no el trobem, i resulta que t'han fixat el telèfon al damunt del taula. Sí, és que jo sempre veig així pel món. No, Tinc aquest problema, del partit. Dineres. Anem a fer una repassada de l'11 al 20, vist tots els comerços. Fem-ho així, de l'11 al 20. Ah, no acaba la llista, eh? No, ja la teníem, el que passa que no m'ha donat Vinga, amb el número 11, Mermeladas Torre Roca. No sé si la comissió aquesta està, però Avança. Vale. Amb el número 12 tenim Boix i Casals, amb el 13 el Jordi Mata. Amb el número 14 tenim a Calpica, que crec que és el centre de la pinyada que és molt important. Tenim el número 15 el Miguel Ángel Conde. Conde? Què és Conde? Que és Conde, el Conde de la 14 Roja. El número 7 tenim Espàrrecs, Foc i Clua. És així, Espàrrecs, Foc i Clua. Foc i Clua. O Foc Clua. Quina és ahí? No pot dir. Hi ha una bastida també? No. Continuem amb el Costua, el número 17 tenim la comercial La Vall, número 18 el formatge Silvia Java, 19 és En parte sí o En parte no. El número 20 tenim confiteries Esquisitiu. Això és Canada en Ramen. El número 21 Associació de Mestresses de Casa. Ara m'ha arribat. No sé com es diu d'anar la venda de... Superbé. Saps el que podríem fer? Superbé. Podríem tornar a trucar a Javier, que crec que s'han portat el telèfon, no? Creus que podem fer això? Que vaig jo estar per estar. En breus moments es farà el sorteig del Cau, que és un... Com se diu això? Una caixa d'experiències, un Smartbox, que ara parlen les bilingües de tota la vida del poble i Smartbox. I després a Deslas es farà el sorteig d'un patinet elèctric. ¡Hemos vuelto al partido! ¡Hemos vuelto! Gracias, compañero. Gracias, compañero. Tenemos aquí último momento antes del resultado. El Cabo está a punto de repartir un Smartbox. Gran regalo. Apunten un Smartbox. Esas escapadas salidas de tu pareja. Salidas de fin de semana, salidas a disfrutar con tu pareja o no, a disfrutar con amigos. O tu amante. Sí, como tú quieras. Si tienes suerte de tener amante y pareja, y si no, pues con la mano de los Venga. Tenemos minuto y resultado de este sorteo maravilloso. Ojo, que está cayendo la... ¡Falta! Ha habido falta amarilla, esa silla, que la carga el diablo. La silla de manera las carga el diablo y las disparan. Están haciendo ya la mezcla de las cosas que van a poder sacar para escoger con sus pequeños dedos de cada uno. Vamos a hacer una cosa. Hombre, pues a ver, vamos a hacer una tirada de cartas a ver quién va a ganar. ¿Qué número va a salir? ¿Qué número va a salir? Los del Cau. ¿Imagina algú del Cau? Hi ha algú del Cau? Javier, Quants números pot tindre? Javier. Quants números pot tindre? Javier Mosín, Javier.
Pots parlar per micro? Quants números té? Que el Vicente intentarà traure'ls. Quants números ha venut, Cau? Ai, senyor. Molts, no saben. No està numerado, que és que... Quants números té? És que clar, hi ha color i número, i llavors... Vamos a Y el sacar color. color, vamos a sacar color. Vicente Vidente os va a adivinar el color Vamos que va a a sacar- salir y el número. Está ahí. Vamos A veure si hi ha una mà innocent per aquí. Jo crec que aquí hi ha una mà innocent. Mira, a darrere de l'Anna hi ha una mà innocent. Espera. Espera, va a venir Sí, la... vamos a ver, farem un sorteig, Ya. Farem un sorteig d'un Smartbox. Vinga, Joan, que faràs de mà innocent. Què t'està bé, Joan, fer de mà innocent? Pel sorteig, Ai, ja sóc tu. vale? Digue, que et veuran a la càmera, que n'hi ha dos. Vine aquí. No, Marc. Ai, Joan, vine, aquí. No al cantó de la càmera, davant, tu sempre davant de la càmera. A veure, sorteig d'una caixa d'experiències d'un Smartbox. Gran Smartbox, gran regalo para toda la familia. És que també ho està comentant des de la ràdio i se m'està intercalant la informació. Se te está encargando la información. Vinga, a veure, que el Joan traurà el número. Estamos aquí de pista. Joan va a sacar un número. Tenemos último Ha cogido el micro Joan. No, coge papelcito. Va a hacer falta. Le cierra los ojos. Atención, le han cerrado los ojos a Joan. Joan pone la mano en la bolsa. I ja tenim el guanyador, que és el... Ganador de una caja experimental. Quina Carmen? Para hacer... ¿Hay una Carmen? Carmen, 88. He oído 88. Color. Oi. Que bien, color. Número. Carne de color verd, el 88. Verde. Número 8. Ah, és blau, perdó, Bueno, és blau. perdonad por la vista. Diu que ja la trucaran. Ha ganado un gran Smartbox, un gran aplauso para Carmen Azul. ¿Quién 88. recoge premio? ¿Quién recoge premio? Ya Carmen no hay premio. Azul. No hay recoge. Ningú, creiem que no està, dic jo que la trucaran. La llamarán. Asistan a pie de pista, por favor. Ha habido patinaje, ha salido color azul. Número 88, una tal Carmen, no hay apellidos, no hay dirección, no hay número de teléfono, no hay DNI, por lo tanto, Podría se ser guarda- cualquier Carmen, todas las Carmen que estén en la feria, que se Exactamente, presenten. Carmen, que estés en la feria, que llames Carmen, pasa por el stand de Cau, que te van a dar una caja de sensaciones. Si no es una caja, te van a dar dos guantazos, Sensaciones. que son dos sensaciones muy recordatorias, agradables. muy agradables. Depende de quién. No hay Carmen de... Tenemos Carmen como el del patinete, acaba de pasar aquí como si fuera su A este también le vamos a dar una caja de sensaciones. Un moment, que ara vaig a Deslas. ¡Areslas! ¡Minuto resultado! Ja. Ara anem a Deslas que farem el sorteig d'un patinet elèctric. El gran sorteo del patinete Es así, Javier. la guinda que culmina el pastel de la feria de comercio y del repuesto. Del repuesto. Ara diré el de Cal Xarnego. Ara diré el de Cal Xarnego. Vaig a fer el sorteig, ¿vale? Venga, va. Enviamos a Javier Vilar a pie de pista a la caseta de Adeslas al gran sorteo de hoy, que es un patinete que sortea. Tenemos mano inocente. Javier nos sigue. Adiós, guapa. Un menú que te lleves tú esta noche. Perdón, menú tarjeta roja para mí. Tarjeta roja. Así, gratuitamente. Así, por la gracia de Dios y por de Cristo. Amén. Cristo, amén. Javier, estás aquí de pista. Caseta de Deslas, ¿dónde la tenemos? Caseta de Deslas, derecha, izquierda. Caseta de esas Está la tenemos última. cerca, muy cerca de nosotros. Nos acaba de decir que está a la última. Está más lejos está Cuba. Sí, y no nos quejamos tanto. Y vamos más a menudo que a Deslas. Más se perdió. Más se perdió en Cuba. Vamos a ello. Javier, cuando estés a pie de pista, por favor, comunícate con la central. Y mientras tanto vamos a hacer un repaso del número 21 al 31 sin pararnos ni un segundo de todos los estantes. A mí me vas a perdonar, pero voy a tirar las cosas. Porque he estado toda la mañana aquí esperando a hacer algo que no es mono. Con la metadora me lo quitó. Por eso. Venga, vamos a hacer una tirada de Bon cámara. dia a tots i a totes. No vamos a Bona tarda, ja quasi al final d'aquesta fira. I ara farem el sorteig d'un patinet elèctric amb l'estant de Deslas.
me penso que ells són tots per pensar... És un patinet... No, et falta l'Insta. Carles, disculpa, anem a comentar això. Un patinet elèctric, a dia d'avui, és un regal. És un patí. A lo preu que va la llum, un patinet elèctric, tu regalaries? Ja som quasi bé les 8, així que començarem a fer el sorteig. Comptem amb la participació de la Jasmina d'Axa per ser la mà innocent, però abans volem agrair a totes les persones que ens heu acompanyat en el dia d'avui. Moltes gràcies per participar al fotomató de l'Smiling Box i, bueno, per participar en el sorteig que ara farem. Així que, si us sembla bé, remena. Sí, no sé si podríem treure el Javier i també. I el guanyador és Manel Pulido Rodríguez. Tenemos Bé, ganador! Manel, serà un plaer que vinguis a buscar el patinet a la nostra oficina que està al carrer Major, número 103 Baixos. Moltíssimes gràcies a tots per participar. Un fuerte movimiento. En 2 setmanes et trucarem. Gràcies. Esto suena tongo, señor. Ya has dicho Tarjeta roja. tarjeta amarilla porque has dicho que... Ojo, cuidado, que alegría Camporoto, aquí detrás ha pasado un piloto. Cuidadito con él. O sigui, ha tocat un premi i diuen, vineu a buscar d'aquí 2 setmanes. Bueno, no estoy viendo 2 semanas. Está bien. Bueno, sí. 2 setmanes i un dia... Lo de 2 semanas y un día, ¿sabes que un día? Sorprèn-me. Porque si hay 2 semanas... Diuen que te l'enviaran a casa. Ah, sí? Ja t'arribaràs, si ets a casa. Si hay 2 semanas, sería dilluns que ve, no sería el diumenge. No, pero sería el dissabte. I el dia? Eso tiene 2 semanas y un día porque sí es el diumenge y diumenge. Porque si es 2 semanas, sería el diumenge que ve, no l'altre. No. Vale, moltes gràcies. Anem a parlar una miqueta sobre... Espera que tornem a tindre un altre sorteig per aquí de Jasmina Castro Fotografia. Busquem una mà innocent. Aquí hi ha una de ben guapa de mà innocent. Vinga, dis-me'l no. Sí, I farà l'Alexa de mà innocent per aquest sorteig. De què eres, Jasmina, que no me'n recordo? Aquest era un descompte de 25 euros per qualsevol sessió amb un regal extra. Perfecte, pues a veure, vinga. Aquesta mà innocent. Menudo chollazo. No, només un. Chollazo. 25 euros de descompte. I la guanyadora és Pepita Cabasés. Pepita Cabasés. Aquest regal de Jasmina Castro Fotografia. I la trucaré perquè si no està aquí... Hasta allá. Doncs vinga. Moltes gràcies, Jasmina. No está aquí. I crec que ara el canvi de sorteig en breu farem la cloenda de la fira. La cloenda de la fila y aquí nos despedimos todos. Gracias por estar con nosotros todo el día. Gracias a todos los transeúntes que han pasado por aquí. ¿Se han intentado robar algo? No lo sé. Gracias a todos los visitantes que han pasado por la feria, los que se han abrigado desde primera hora de la mañana hasta ultimísima hora de la noche. Gracias a todos. 4 regals, s'han donat 4 regals. Sí, gracias, Sí, però jo per demanar, jo no sé, ara diu-me jo que te... No hi ha ningú que em doni un premi. No. Clar, és fàcil. No, perdoneu-me, però la gent que ha estat tot el dia a la fira esperant el sorteo, un que ha vingut 5 minuts, ha donat un tom a la fira. I li ha tocat. I li ha tocat. Bueno, pues això no demano, no. Per això? No, número, han d'estar aquí. No, no m'ho pensat, no em pare, ara sí. De ser. Ja m'ho han dit no, però no, que jo t'he defensat el que tinc, que t'he dit que és la cosa més tendra del món. Ara, ja amb el que t'estimo jo. Bueno, xaval, al final, vos he quedat nosaltres tres. Com heu vist el dia d'avui? Fem una petita reflexió? Bé, Des del punt de vista tècnic, ha estat bastant dolent. No hem tingut molts problemes al principi per connectar-nos a YouTube de Candidat. La connexió ha estat dificultosa. Han tingut bastants problemes amb el micro d'entrada, que no podíem emetre. Tot i així, gràcies a la part de l'espai tècnic que ens ha pogut solucionar moltíssim, que avui no s'han pogut estar aquí.
Almenys s'hagués pogut ser fins a tota la fira i té una maquinària realment boníssima. Aquests micròfons són una passada. L'antena. I diu que molt han sentit des de Torres i des d'Escrutanells. L'estructura del telèfon passaven aquí. Micro inalàmbric per tot arreu. Vull dir, al final... Que meravella. Bueno, Llavors, en quant a espai de contingut, del meu punt de vista, el matinat rodadíssim és una cosa que estem plantejada. És que sembla que estiguéssim explicant una mica la història, no? Hem començat a... I no ha sigut així. I teníem una escaleta que ja ho heu vist abans, que hem tirat els papers, que no m'ho servien de res. Que no hem pogut fer servir. Però bueno, També està bé. Després, a la tarda, una mica els concursos, però clar, és normal que haguéssim tingut que ficar una urna. Clar, hem vist que la urna sí que tot funciona. Els concursos, la gent no està passant, la gent no està per telèfon quan va mirant el que són els estats i altres coses. Llavors, bueno, potser sí. El teu dies què t'ha semblat? Una mica el dia. Bueno, de la part tècnica, està clar que ens ha fallat allò, però vull dir, no ho valoro negativament, sinó un sí, a millorar, sempre millorar. Per la resta, jo penso que estan molt bé. Hem tocat del matí a la tarda, hem tocat tots els temes de la fira. Hem estat al sorteig, hem anat a preguntar a la gent, ens hem vingut a veure les entrevistes del matí, diferents edats. Jo crec que és bastant complet. molt redós, molt redós. Una pregunta, senyora Tresina, de l'Hotel Tresina. acabem bé. Vostè què sembla el tema de contingut? Jo m'ha semblat perfecte. Jo tenia la ràdio identificada allà al mostrador que tinc allà a l'entrada de l'hotel i m'ha semblat tot una meravella. Oh, una meravella. I té totes les habitacions. Sí, una meravella. Maria Rosa, anem acomiadant els personatges. Gràcies, Tresina. Maria Rosa, com ho ha vist vostè? Ha trobat a faltar alguna cosa de la fira? No, gens. M'ha semblat espectacular. Hi havia tot un ambient super bonic, unes ganes de la gent de festa, de tenir una fira com l'humana. Es notava moltíssim que l'any passat no es va poder fer fira i enguany la gent venia super animada, una passada. Vostè s'animaria l'any que ve a ficar un stand de... Sí, ho estic pensant. Ficar un stand així una mica més de psicologia, això que sí que millor, saps? Molt bé. Gràcies, Maria Rosa. Antonito Capicer, ¿qué detalle trae usted? Sí, això aquí, aquí està. Pues mira, nosaltres ha estat bastant pesat, perquè hem vingut tota la setmana una ensenyada moltíssima i he preparat totes les coses com de tot. Ara, hem fet un cavall i una passada. Estic de veritat, ara, han disfrutat... Com a nanos. Han firat. Han firat, però com animals. Han d'explicar com Carlos havia arribat. Així que està fent Hablo. A la Junta de l'Acadèmia, sisplau, davant de l'escenari per fer la cloenda. Sí, que ara faran la cloenda de la Fira del Comerç i tot, llavors tant l'Ajuntament com els membres de l'ACA. ¿Tú qué te apetís? Ya está, ¿no? Para acabar el despedimos ya está. ¿Cuando te despedirán? Sí, podríem acabar nosaltres la ràdio i... Despedim ara que llavors fem la cloenda i ja està. Despedim ara i ja està. Sí. Sobre, Bueno, ara farem la cloenda. La ràdio àrtica. Anem despedint una mica acomiadant, no?
dir que els personatges, gràcies a la roba, gràcies a la tenen molta feina. Molta feina. No tenim temps per anar. Gràcies a la ja pot tornar cap a casa, suposo que ha fet un dia bastant dur, i per tant, gràcies. No parat todos los días, lo he visto correr todos los días para allí. No, gràcies, Mica, El podem fer també si distingís de tots altres, per la pròxima ja el buscaré i no cal patir, que aquí estaré, si us porteu l'auditori que som avui. Vicente, hoy yo creo que la segona valoració per mi comptaran més que fa. La meva no. La següent... Cada any del trio, nos invitéis a prestar nuestros servicios. Ha sido más flojo hoy, porque la colaboración estaba buena, pero la cosa es que a vosotros Porque siempre que tenemos que a todos. Jo, com a jubilat, també vull agrair a tots els que han passat, i des de Radio Àtica, agrair a tots els que han passat per aquí que hem entrevistat, i agrair a tots els visitants de la fira i a tots els que han ficat estant a la fira. I ara, nosaltres tenim jo un gran agraïment a l'Òscar i al Josep Rubio, que són els d'Espai Tècnic, que han estat aquí tot el dia d'Espai Tècnic, des de tot el dia aquí, aguantant-nos i muntant aquest Moltes gràcies. espai. Moltes gràcies. Espai tècnic. Sí. Si mai heu de contactar ningú, Espai tècnic. metes un mail. El problema? Espai tècnic. Tens solució? Espai tècnic. Tens un capritxo? Espai tècnic. Bueno, hem fet la cluenda perquè ja, si no, ja m'he tallat. Moltes gràcies. Tots els de la que heu seguit la ràdio, espereu que algun dia us digueu alguna cosa en què tal s'ha sentit, que tal ho heu trobat, perquè la ràdio és l'únic mitjà que tenim que arribi a tothom, però no tenim feedback. No tenim un feedback directe. És interessant, com és un mitjà així més analògic, més abans, i per tant no tenim feedback. Per tant, tots els que heu escoltat la ràdio, si us voleu enviar un missatge a aticateatre.com, a l'Instagram d'Àtica Teatre, si ens voleu seguir, si voleu continuar animant a fer coses així, moltes gràcies a tots. Fins al pròxim any, o fins l'any que ve, o fins a la pròxima Ràdio d'Àtica. Correcte. Vinga, Moltes gràcies. Adiós. Besitos.